Seguim amb les xifres. Hi ha 350.000 euros d'aportació de la Generalitat de Catalunya. Depèn, això pot variar, i ara ho dic de memòria i em podria equivocar, però diria que de l'ordre també 150 o 200.000 euros d'aportació de les famílies i la resta d'aportació municipal. Una subvenció municipal volguda i justificada per la voluntat de mantenir en funcionament aquest centre públic d'ensenyament. Per tant, té tant de dèficit com dèficit té una universitat, una escola pública o un dispensari de salut que té un dèficit horrorós perquè no genera ingressos. Aquesta és la situació, que no està desmadrada, que no està improvisada, que no neix de cap caprici, que té 20 i tants anys de trajectòria o més, crec que més, i que respon a la nostra voluntat. Això sí que és una decisió política, perquè no hem pogut prendre la contrària, però hem pres la decisió de mantenir aquest ensenyament públic en marxa, perquè creiem que fa una aportació molt important i significativa a la nostra població i tenim la voluntat de seguir-la mantenint. Aspirem, això sí, que en el futur l'aportació municipal sigui menor. Crec que ho aconseguirem. Però tot això que he hagut d'explicar perquè he sortit aquí no té a veure amb el tema que avui tractem, perquè el que tractem avui és dues operacions de manteniment de la infraestructura municipal, perquè no hi ha cap mena de dubte que l'edifici del conservatori és de propietat municipal i la seva climatització també. I el que fem és substituir un equip de climatització que simplement s'ha fet vell com s'ho fan tots i ho substituïm. En quant al piano, doncs exactament el mateix, és també una propietat municipal i li fem un ajust perquè li toca. Per què els 15.000 euros estan... Ha dit algú, i lamento ara que no recordo qui ho ha dit, per què els 15.000 euros no surten del pressupost del patronat? Podríem fer-ho, perquè és una xifra petita que pressionant una mica ho podrien fer, però simplement, com que ja havíem de fer la transferència grossa pel tema de la climatització, no era necessari apartar-los per aquí i vam optar per transferir els diners. No té més explicació que aquesta. I finalment una última qüestió. Per què transferir-ho al patronat? Doncs perquè en opinió de la intervenció era més correcta. La intervenció no ens va dir mai que fos del tot incorrecte fer-ho d'una altra manera, però va opinar que era més correcte transferir els diners del punt de vista de comptabilitat, del punt de vista de la pretensió creixent de l'Estat, d'imputar tots els costos reals de funcionament a cada una de les parts o de les entitats del municipi, doncs creia que era més coherent que aquesta despesa la tramités el patronat, i això és el que explica aquesta transferència, perquè per ganes no caldria, per nosaltres hauria estat com a tràmit molt més simple pagar directament o treure el concurs i pagar després les oportunes reparacions des del pressupost municipal. Però la intervenció ens va dir no, és més comptablement més correcte d'acord amb la legislació més recent fer-ho així. Doncs molt bé, així ho hem fet. Així doncs, avui no modifiquem el pressupost municipal, aprovem una modificació del patronat de música. La raó d'aquesta modificació es va discutir àmpliament en comissions i en ple el mes d'abril. Les raons ja estan exposades. El patronat no té més dèficit que el que té qualsevol servei públic que no genera ingressos per cobrir la seva activitat, una situació bastant habitual d'altra banda, i els reafirmo la nostra voluntat de mantenir aquest patronat en funcionament pel bé del municipi. Gràcies. Gràcies, senyor Ferriol, per la seva intervenció. Hi ha alguna intervenció més? Endavant, i tancarem el torn doncs, amb la seva intervenció. Sí, només que no ens ha contestat qui no ho feia per d'això. Dos matisos. El primer, jo ja he començat la intervenció dient que se'ns havia explicat en comissió que no hi havia cap problema, però més que res per fer-ho avinent a la resta de la gent que hi ha avui aquí, que no tenen el goig de gaudir de les comissions. La segona part és una miqueta saber com funciona precisament el repartiment de despeses, com està estructurat el tema d'auditori, conservatori, el repartiment de les despeses. La pregunta anava també una miqueta per aquí, no sé si potser no ho he dit clarament, és que una miqueta com s'estructura això, res més, voldríem saber. L'auditori té un pressupost i el conservatori en té un altre, perquè són dues coses diferents. Tot el que s'ha referit al senyor Ferriol es refereix al conservatori de música i al seu funcionament. Altra cosa és la reparació dels béns que contenen i que són de propietat municipal. Per tant, és claríssima la situació. Si parlem de pressupost d'ensenyament o parlem d'un pressupost d'un auditori, són coses diferents. Però llavors ens queda el dubte, que era el que havíem comentat quan ens vam reunir nosaltres al grup, de si és un piano que en fa ús l'auditori, diguem-ho així, i en gaudeix l'auditori, com és que l'han d'arreglar amb càrrec al conservatori o al municipi. Com és que no ho fa l'auditori directament, des del seu pressupost,
de reparar el piano, ja que és ell qui en fa l'ús? Doncs perquè precisament està adscrit a un bé patrimonial del conservatori. En tot cas, quan el fan servir l'auditori, em sembla cosa lògica, només faltaria que n'haguessin de tenir dos, el fa servir també l'auditori per a finalitats culturals, però està adscrit al patrimoni d'un centre d'ensenyament, que és el Conservatori de Música. Suposo que amb això li queda contestat. Havia dit que entregàvem torn, perquè no m'havia demanat la paraula, però si volen intervenir, fàcil. Els prego, però, que m'ho diguin quan volen intervenir. No, disculpa. Per moderar bé i adequadament els torns. Gràcies. No, només tres apunts pel senyor Ferriol. No? Jo avui el felicito que ens digui al plenari que això és motiu per la regla de la despesa, perquè amb la comissió informativa la seva resposta va ser que no s'esperaven que la màquina aguantés tant, que aguantaria més i no va aguantar, i per això havia sorgit aquest inconvenient i ho havien de fer. Jo me n'alegro que avui ens digui la veritat, perquè dues versions diferents fa que a vegades desconfiem. La segona part, li vull recordar que no és 1.700.000, és 1.900.000 el que destinem, i per tercera i última part, els hi vull tornar a dir avui aquí en aquest ple que nosaltres no estem a favor de tancar el conservatori, com a vegades fan entendre. L'únic que volem és un compromís de millorar la gestió d'aquest conservatori. Ho he dit com a 50 vegades. Gràcies. En relació doncs, al punt 3 primer, fetes les oportunes posicionaments per cada grup dels que han intervingut, vots en contra, abstencions, 2 abstencions de Vila-seca en Comú. Vots a favor? 18 vots a favor. Passem al punt 4 de l'ordre del dia, que són els assumptes de serveis al territori. El 4 primer, que és l'aprovació, si escau, d'una pròrroga de la concessió dels locals comercials de propietat municipal annexes al Parc Aquàtic de la Pineda. Intervencions al respecte? Senyali. 3 intervencions tinc registrades. Comença el grup de Decidim Vila-seca. Gràcies, alcalde. Bon vespre a tothom. Bé, entenem que ens trobem davant d'una disjuntiva ara, sí, mantenir aquests locals tancats fins que es resolgui aquest concurs o aprovar aquesta pròrroga. Però durant el procés doncs, també coneixem que s'han produït una sèrie de sorpreses entre aquestes al·legacions creuades que hi ha hagut entre els licitadors, però també entenem, pel que se'ns va explicar en comissió, el que n'extraiem nosaltres d'aquelles explicacions és que potser en el seu dia a l'obrir els sobres hagués estat el moment de dir que cap de les propostes era del tot correcta i donar un temps per esmenar-ho i tornar a començar. Per altra banda, aquesta solució, tal com vam manifestar també, no deixa de ser un premi, vulguem o no, a una empresa que no ha actuat correctament, i sobretot quan se'ns va manifestar que bé, resulta que la qüestió dels concursos públics s'ha complicat moltíssim. Doncs clar, això suposo que té una solució, que és potser preveure-ho amb més temps i fer-ho tot amb més temps, i potser no ens trobaríem en la situació que ens trobem i que ens hi trobarem, perquè malauradament ne parlarem en el punt següent i n'hi ha un altre, com és el concurs de la concessió d'explotació de les piscines municipals, que avui no en parlarem, però que clar, és una concessió que s'acaba a l'octubre i que suposem que farà el mateix camí que aquesta i el següent punt de l'ordre del dia. Per tot això, el nostre vot serà contrari, serà un vot de protesta per aquesta manera d'actuar. Gràcies. Té la paraula el grup de Vila-seca en Comú. Gràcies, alcalde, i bon vespre a tothom. En primer lloc, aclarir que estem parlant dels locals de Pineda Drink, que en un article que va presentar fa poc el regidor Robert, doncs ja va advertir, va dir que maleït el dia que vam triar aquest nom, Pineda Veu. Bé,
considerar la nostra formació, dic que considerar molt lamentable la situació a la que hem arribat. Hem prorrogat el contracte a una empresa, en aquest cas Ferrer Rovira, quan la mesa de contractació va decidir en el seu dia expulsar-los del concurs vigent per cometre una pràctica més aviat il·lícita, tot seguint la recomanació dels serveis jurídics de l'Ajuntament. Llavors, entenem que com a grup municipal és la nostra responsabilitat fer saber a tothom que l'Ajuntament de Vila-seca està premiant a un infractor. Així mateix, considerem que tot aquest enrenou que s'ha ocasionat en el concurs per la concessió d'aquests locals ens ho hauríem estalviat si s'hagués gestionat directament el lloguer dels locals. Si bé sabem que la llei de patrimoni no permet llogar tots els locals en un únic concurs, també sabem que existeixen fórmules aplicables com la creació d'un patronat d'habitatge o un ens de similars característiques que permetria solventar aquestes dificultats administratives i al mateix temps aconseguiríem obtenir, per una banda, més beneficis per l'Ajuntament i per l'altra, reduir el cost final del lloguer a les persones que finalment serien usuàries. Una vegada més, s'ha demostrat que el mantra polític de no assumir responsabilitats de gestió i privatitzar-ho tot per simplificar l'acció de govern sovint dona més mal de caps que no pas bons resultats. Així que jo faria com un prec als regidors i les regidores de l'equip de govern, sabent que és conegut que la gestió directa dels serveis municipals és una tendència cada cop més recurrent per governs municipals dels països del benestar i de molts llocs d'Occident en general, i dir que d'alguna manera per la nostra formació resulta desconcertant i veure com continuem R sense considerar aquesta opció de gestió directa quan governs que de fet són d'ideologies transversalment oposades entre si estan optant en molts casos per a aquest tipus de solució motivats principalment per la millora de l'eficiència i la qualitat dels serveis públics. Jo em pregunto, faig una pregunta a l'aire de a què esperem a plantejar-nos aquestes alternatives quan sabem que està donant molt bons resultats en diferents àmbits. Així doncs, des de Vila-seca en Comú, si bé considerem que mai votaríem, de fet ara no votarem a favor davant d'una situació que considerem atroç, ja que creiem que, segons nosaltres, si estiguéssim en el govern no ens hauria corregut, davant la disjuntiva entre tancar locals durant l'estiu, continuar de manera interina i amb tot el que suposaria per l'Ajuntament i a nivell de finançació, com pels comerciants, com pel mateix turisme, el nostre sentit de vot al final hem decidit que serà d'abstenció, ja que per una banda entenem que cap de les solucions proposades és òptima i no volem fomentar ni una cosa ni l'altra. Señor García. Gracias, señor alcalde. Buenas noches a todos. Nosotros, nuestro voto será a favor, por varios motivos, ¿no? Primero, por responsabilidad. Creemos que es importante mantener los locales abiertos. Esto implica además unos cuantos puestos de trabajo, son muy importantes para la zona y además es un tema igualmente importante la imagen y toda la repercusión que hay en estos momentos a nivel de turismo, que la zona es justo donde se asienta la mayoría de los turistas que vienen a nuestra población. Sin embargo, nosotros vemos en todo lo que ha sucedido varias cosas, ¿no? Ya lo han anunciado algunos regidores, que es el premiar justamente a una empresa que había cometido, realmente entre comillas, un fraude, porque había presentado los mismos propietarios con dos CIFs diferentes o dos empresas, ¿no? Cuando eso está prohibido. Y también nos sorprende otra cosa, ¿no? Y es las repetidas veces que da la sensación de que vamos tarde realmente en esto de las concesiones, no solo en una, porque nos estamos viendo a lo largo de este año que llevamos en aprendizaje todavía, pero con con una fuerte
serie de situaciones en las que nos estamos encontrando que, bueno, pues que no están saliendo las cosas como en teoría tendrían que estar saliendo. Y en este sentido, planificar es un poco prever el futuro, o al menos influir en él de una manera positiva. Nosotros nos preguntamos si es que a lo mejor falta personal dentro del ayuntamiento, o bien hay algún otro tipo de interés que todavía no alcanzamos a vislumbrar, ¿no? Simplemente esto, gràcies. Abans de donar la paraula, senyora Moya, permeti'm que li digui al senyor Tellez que no es diuen Pinedering, s'ho havien dit. És anecdòtic, si vol. En tot cas, en la memòria popular potser sí que hi és, però aquells locals són locals de titularitat municipal, no obeeixen aquest nom en cap raó comercial i figura, i per tant, diguem que aquesta connotació que vostè hi veu negativa la pot donar per oblidada, si més no, perquè no existeix. I en l'aspecte del comentari que es feia abans de donar-li la paraula a la senyora Moya, que tot seguit ho faig, respecte de que si estem trobant molt sovint, els hi ha de cridar l'atenció amb vostès mateixos, és clar que sí. Si no hi hagués hagut l'abundant, profusa i difusa variabilitat normativa respecte de les contractacions sorgida aquest mes d'abril passat, no ens trobaríem així. Si les coses fossin com ja eren, haguera seguit la marxa ordinària i naturalment no ens trobaríem. Què es pensa que és còmode per nosaltres? Tota aquesta situació. Per tant, raons hi hagi en l'ordre legal per a poder contemplar les coses i fer-les bé, que és el que ens ha d'importar a tots. Per tant, l'important d'aquesta qüestió és que en pròrrogues o sense pròrrogues fem les coses bé, no aquestes, les que discutirem en punts posteriors i les que discutíem abans. És a dir, que l'importància està en que els canvis normatius han sigut tants i de tant calat que només que vostès facin una consulta, no en aquesta administració, en qualsevol. L'altre dia ho comentava jo amb gent de la Diputació de Barcelona, que serà que no tenen gent, que tenen 6 o 7.000 funcionaris, no tots a contractació, evidentment, però en tenen molts, i estan desorbitats, perquè no saben com fer front a tanta variabilitat i tanta incertesa també en molts casos. I per tant tothom està anant en peus de plom i mira de guanyar temps perquè mentre s'interpreten bé aquestes normatives europees, la part que és d'aplicació a l'estat espanyol, la part que encara no és, les previsions que hi ha, tot això és un autèntic galimaties, i li dic en el sentit de què? Què hem de fer les administracions locals si volem ser curosos? Ho dic per senyor Garcia, també naturalment, pels dubtes que hi puguin tenir altres grups. Doncs anar molt amb cura de que tot es faci bé i fer-ho amb el temps necessari. I com que aquestes previsions de guanyar més temps no van en contra de ningú ni a favor de cap interès ocult que no sigui el de fer-ho bé, per això estem fent aquestes pròrrogues que el que pretenen és donar aquest resultat just, correcte i, diguem, adequat a la renovació o a la nova licitació d'aquestes concessions. Insisteixo, mes d'abril és quan hi ha aquests canvis i la situació que se'n deriva. Estem al mes de juny, no ho oblidin. Senyora Moya, té la paraula. Gràcies, senyor alcalde. A veure, estem davant, com de fet va ser abastament explicat en la Comissió Informativa de Serveis al Territori i van resoldre, crec que, jo havia entès que s'havien resolt tots els dubtes respecte d'aquest assumpte, però pel que sembla no ha estat ben bé així. Estem al davant d'una pròrroga d'una concessió que està en licitació i que al llarg del procés de licitació han anat succeint diverses coses. La primera és que es va excloure amb un dels licitadors, i això es va formular d'ofici per part d'aquesta institució, perquè hi havia una causa d'exclusió manifesta i, per tant, previ estudi corresponent, es va procedir a la seva exclusió. Va continuar la tramitació d'aquesta licitació i, posteriorment, atès un recurs interposat per un dels licitadors encara en actiu en aquest procés, i atès que es tractava d'una qüestió de complexa resolució, el que s'ha acordat és elevar a la Junta Consultiva de Contractació una consulta per tal de tenir garanties abans de continuar amb aquesta contractació, perquè clar, si això continués sense tenir totes les garanties, es podria acabar perjudicant els drets de tots els licitadors que han concorregut en aquest concurs. Per tant, el que estem fent és un plus de garantia en aquest sentit. Però vull aclarir, i és una qüestió que evidentment es va aclarir, creia jo, en la comissió informativa corresponent, que no és que des de l'Ajuntament no es compleixin, no s'excloguin gent que en teoria hauria d'excloure's, com m'ha semblat que es manifestava, sinó que nosaltres, evidentment,
sempre hem de donar presumpció d'innocència a totes les declaracions responsables perquè és l'aplicació estricta del que preveu la legalitat vigent. Per tant, una declaració responsable té la presumpció de certesa, com no pot ser d'altra manera. Dit això, el motiu pel qual s'ha aturat aquesta licitació és aquest, per tenir una garantia respecte sobretot dels licitadors que concorren en aquest concurs. Al davant d'aquesta situació, el que estem fent ara és una pròrroga, perquè les possibilitats del moment en el qual ens trobem són dos. La primera és no fer res i mantenir els locals tancats durant aquesta temporada, amb el perjudici que això suposa a les persones que hi treballen, als que exploten aquests locals i al conjunt de l'activitat turística del nostre municipi, perquè és evident que els locals en primera línia al costat del parc aquàtic, etc., allò tancat, segur que té una repercussió i una incidència negativa en el conjunt de l'activitat turística del nostre municipi. Aquesta era una opció, i l'altra opció és la que es proposa, que és l'única legalment possible, que és prorrogar l'actual concessionari fins a la data de l'inici de la nova licitació. Per tant, no hi ha cap altra opció. O és això o és mantenir els locals tancats. Així es va explicar, em sembla, molt clarament i vam poder parlar i comentar molt clarament en la comissió informativa. Des del govern, la proposta és no perjudicar aquests llocs de treball, no perjudicar aquesta activitat econòmica i, per tant, utilitzar aquesta via absolutament legal de prorrogar l'actual concessionari, el que fins ara era concessionari, mentrestant no puguem continuar amb la licitació iniciada. Per tant, jo crec que no estic dient res que no s'hagi dit ja, però perquè entenguem per què fem aquesta proposta. Dit això, i respecte per altres al·lusions que ja s'han fet també en aquest sentit, respecte de les licitacions i de les contractacions, i com molt bé ha assenyalat ara el senyor alcalde, estem en un moment en el qual la complexitat de tota la legislació aplicable als processos contractuals és molt complexa. Els ajuntaments es troben, i sobretot els tècnics municipals, aquí és més aviat feina de tècnics que no pas de polítics, però és la realitat en la qual es troba tota l'administració local, hi ha una normativa canviant. Hi ha normativa europea que s'ha de transposar i que segurament les instàncies que tenen aquesta competència no són prou àgils a l'hora de fer-ho. I llavors això genera una dificultat especial per poder aplicar tota aquesta normativa amb les màximes garanties. No és una qüestió de manca de previsió, i aquí sí que crec que això s'ha de dir meridianament, la previsió hi és tota, però nosaltres no tenim capacitat per poder controlar aquesta complexitat normativa que dificulta i molt en el nostre Ajuntament i en el conjunt de l'administració local els processos contractuals. Moltes gràcies. Gràcies, senyora Moya. Té la paraula el senyor Tellez. Entenc que tancarem el torn amb vostè. Gràcies, alcalde. Això sembla. Bé, en primer lloc, tant aclarir per una banda al senyor alcalde, per l'altra banda a la senyora Moya, la senyora regidora Moya, i segona, bueno, dir que la normativa europea i en relació als contractes i a les concessions de concursos s'ha modificat principalment per tractar d'erradicar o disminuir la corrupció i casos vinculats amb l'anomenat capitalisme d'amiguets i prevaricacions i situacions d'aquest tipus. Llavors, jo el que recomanaria tant a l'equip de govern com al personal funcionarial en general és tractar de fer, a l'hora de concedir contractes, de ficar mecanismes relacionats amb la transparència i tractar d'aconseguir que als concursos es presentin el màxim d'ofertes possibles, i fent aquest tipus de pràctiques ens estalviarem la major part dels maldecaps que tenim i que hem tingut en el passat. Llavors, crec que no serveix tant com a excusa el que s'ha dit relacionat amb que estem en una situació complexa, que és cert, però que senzillament aplicant mecanismes de transparència i aplicant fórmules com la moció que vam presentar en el darrer ple ja tindríem molt guanyat. A més, dic que el canvi és del mes d'abril, però aquest procediment concursal estava licitat i preparat abans del mes d'abril, o sigui que no acaba de ser una justificació prou efectiva ni vàlida.
anant al tema relacionat amb l'exposició ja de la senyora Moya, dir que sí que efectivament es va excloure a l'empresa que acabarà explotant aquest estiu tots aquests espais, i la resolució que és vigent, o sigui, l'equip tècnic i l'equip jurídic de l'Ajuntament això ho manté, això no tot i que s'hagi passat la situació a un òrgan superior, l'empresa està exclosa, això no es modificarà, o així ens ho van fer saber. I finalment dic que no s'ha parlat de tractar de fer el tema de la gestió directa. Jo crec que fent gestió directa ens estalviaríem molts d'aquests maldecaps i a més, com he dit anteriorment, tindríem major beneficis per l'Ajuntament i major beneficis per les persones que acabaran explotant comercialment els locals. Llavors tanco la meva rèplica amb aquest missatge, d'estudiem fórmules alternatives a les vigents que segurament ens anirà molt millor. I dir finalment que som conscients de la situació manifestada per la senyora Moya, per això no hem votat en contra davant la disjuntiva aquesta. Saben que és una situació molt complexa, però que és cert, o sigui, tampoc seria una opció positiva tancar els locals. O sigui, és cert que és una situació complicada i s'ha fet el que s'ha pogut i en aquest sentit ho reconeixem. Bé, doncs, gràcies i agraeixo la comprensió dels grups municipals que així ho han manifestat al respecte. En relació al punt 4 primer, que ara acabem de debatre, vots en contra? 2 vots en contra de Decidim Vila-seca. Abstencions? 2 abstencions de Vila-seca en Comú. Vots a favor? 16 vots a favor. Passem ara al 5è punt de l'ordre del dia, que són els assumptes de serveis generals i de seguretat pública. 5 primer. Aprovació, si escau, de la pròrroga forçosa per al concessionari del contracte regulador del servei d'explotació de places d'aparcament municipal mitjançant la modalitat d'arrendament. Intervencions. Comencem pel grup de Decidim Vila-seca. Endavant, té la paraula. Gràcies. A veure, abans de fer un comentari breu, un altre que es deriva de la intervenció d'abans, del company i del que se'ls ha dit, no és un problema de la nostra capacitat de comprensió, que crec que la tenim insuficient, ni de les explicacions que es donen en comissió, que normalment són suficients també. És un tema, com he dit quan parlàvem de l'ampliació del pressupost, de fer-ho extensiu a la resta de gent aquí present, que moltes vegades no gaudeix d'aquestes explicacions. Ho dic perquè ens ho ha remarcat 4 vegades en la seva exposició, més que res, que ho entengui també, que a vegades sembla que no s'entenguin les coses. Hem vist que en una junta de govern recent s'ha encarregat un estudi econòmic amb el tema aquest de l'aparcament municipal, i esclar, no volem ser recurrents, però ara l'encarreguem quan això vens el 30 de juny, crec. Fa 2 dies encarreguem l'estudi econòmic, quan demà s'acaba la pròrroga aquesta de la concessió, vull dir, quin estudi es va fer la primera vegada que es va fer aquesta oferta de pàrquing, que no és vàlid, no ens serveix. Tot plegat dona molta imatge, ho sento, d'imprevisió. Ja sé que s'ha dit que no i que hi ha complexitat, però la imatge que es dona és aquesta, o que l'administració local en el fons està desbordada, que també podria ser, i que per tant anem fent com podem i empentes i rodolons. Per no repetir els arguments que s'han dit abans, només és fer això, però el nostre vot tornarà a ser en contra per un tema de vot de protesta. Evidentment s'ha de donar sortida i s'ha de garantir, com abans s'havia de garantir que s'havien d'obrir els locals de la Pineda, ara s'ha de garantir que almenys es passi la temporada d'explotació dels pàrquings i que es tregui el rendiment adequat. Però, insistim, la manera com es fan les coses no dona massa confiança. Ni a nosaltres des del punt de vista polític, ni en molts casos els licitadors possibles que puguin haver de venir. Aquesta manera de fer córrer i cap aquí, cap allà. La impressió que es dona des de fora és aquesta, res més. Gràcies. Té la paraula el grup socialista, endavant. Sí, bona nit a tothom. Gràcies, senyor alcalde. Nosaltres en aquesta aprovació votarem en contra també, perquè ja s'ha dit diverses vegades, entenem que se dona aquesta imatge d'improvisació i
i les limitacions que argumenten de caràcter temporal, d'interès públic, no les veiem clares, i aquesta falta de transparència ens fa dubtar sobre aquests contractes. Per tant, el nostre vot serà en contra. Grup de Vila-seca en Comú. Sí, coincidint amb els companys, nosaltres, tal com va manifestar a la Comissió Informativa de Serveis Generals, després d'haver pogut estudiar les anomalies que expressava l'informe de fiscalització, on es mencionaven, entre d'altres, que hi havia una dubtosa viabilitat econòmica de la concessió, les factures del manteniment de l'ascensor de l'aparcament del CAP i l'assegurança i el servei de grua que anaven a càrrec de l'Ajuntament. Nosaltres arribem a la conclusió que tot plegat representa més aviat per les presses per recepcionar l'edifici del CapCar, ja que la Generalitat l'havia d'inaugurar i no podia esperar uns mesos a la recepció del pàrquing de l'ascensor, per d'aquesta forma recepcionar el seu conjunt. Recordem que al novembre de l'any 2012 se celebraven eleccions autonòmiques i clar, s'havia d'inaugurar abans. Ara, per les anomalies que es van detectar, estem obligats a fer aquest estudi financer econòmic. I jo pregunto, en el seu moment, en el moment de realitzar el projecte, es va fer un estudi financer econòmic? Ara, sense haver-ho pogut preveure amb l'antelació suficient, estem obligats a fer-lo. Podíem haver evitat aquesta pròrroga forçosa si hi hagués un mínim d'antelació en la previsió. Per una altra banda, trobem que és un contracte de 10 anys que es va iniciar el 2004 amb dret a una pròrroga de 2 anys. Es va fer una modificació del contracte de les 111 places de pàrquing del CapCar, que recordem va tenir aquest pàrquing CapCar un cost de 2.600.000 euros assumit per l'Ajuntament. I fem memòria i recordant que el CapCar es va inaugurar el 23 de març del 2012 davant d'una manifestació dels Mossos d'Esquadra per les retallades. I recordem que aquest CapCar com va començar a funcionar al setembre i sense els especialistes assignats. Jo, miri, els hi contesto el que... Perdó. Sí, perdó, havia demanat la paraula a vostè? Endavant. Gràcies, senyor alcalde. Nosaltres votarem a favor per un tema de responsabilitat. Agrair també a l'alcalde l'explicació que ens ha donat, però jo li vull fer una comparativa. És cert que la normativa ha canviat, és cert que està complicada, però jo torno a repetir que crec que és una falta de previsió. La senyora Moll ha dit la paraula, ha dit falta de capacitat. La falta de capacitat és falta de previsió, de personal, de planificació. En l'empresa privada, jo li dono l'exemple, també ens arriben normatives i ens diuen l'1 de gener hi haurà normativa tal. Les empreses que estan preparades o volen estar al mercat i volen ser competitives, el que han de fer és preparar-se per a aquell moment. Tu t'has de preparar perquè quan t'arribi un moment tu saps que això t'arribarà. No serveix l'excusa de dir que les coses estan complicades i des de fa 2 mesos que ens les han complicat. Ja ho sabíem que això vindria. Un ajuntament que treu pit, perquè moltes vegades el traiem, que som els únics que fem les coses bé, que traiem deute a zero, jo ho felicito, que això s'ha de treure pit, però volem l'excel·lència en aquest ajuntament. Ara no serveix comparant-nos amb la Diputació de Barcelona o amb altres ajuntaments. Quan ho fem bé, traiem el pit. Quan les coses no les fem bé, busquem l'excusa d'altres ajuntaments o d'altres estaments. Jo crec que aquest no és el camí. Jo entenc la seva explicació, no podem saturar els funcionaris, però un bon ajuntament, una bona administració ha de tindre previsió. I torno a repetir, la senyora Moda ha dit la paraula capacitat. Per mi la falta de capacitat és falta de previsió, falta d'organització i segurament falta de personal. Volem l'excel·lència, igual que la fem amb altres coses, aquí no anem a buscar excuses fàcils. Gràcies. I el món continua girant i canviant i ens hem d'adaptar a aquest nou món. Gràcies. Bé, unes consideracions al respecte, algunes de to menor, és a dir, totes les coincidències electorals amb la posta en marxa d'un aparcament s'ha de tenir imaginació, senyora Sánchez, per poder preveure fer venir bé unes eleccions que es van convocar, com vostè sap, per unes raons de caràcter català no previsibles i, per tant, ja és posar-hi imaginació a que vàgim inaugurar l'aparcament perquè hi havia la coincidència d'un procés electoral a les eleccions al Parlament de Catalunya.
ja voldríem tenir tanta influència com que el vot de Vila-seca pogués canviar el sentit de la composició del Parlament de Catalunya. Per tant, hi ha argumentacions que cauen pel seu propi pes i per tant ho deixo en el terreny de l'anècdota. L'estudi de viabilitat econòmica, naturalment, vull dir, vostès mateixos s'hi han referit, és una concessió del 2004. La vol l'interventor, la volia l'interventor i és normal que la vulgui. Que hi hagi un estudi de viabilitat econòmica com a 12 anys després d'una concessió és normal. Això no ens hauria de sorprendre a ningú. És lo lògic que hi hagi una adaptació al mercat del moment i, per altra banda, també un estudi de viabilitat econòmica en un municipi que, fixin-se, ho dic perquè a vegades la valoració política s'escapa i entrem en el terreny de l'anecdotari tècnic o de l'anecdotari normatiu. L'aparcament de zona blava a la Pineda, que està dins de regulat per aquesta concessió, l'altre dia me'n parlaven precisament gent que diuen en els llocs on hi ha zona blava és un drama el cost que té, la durabilitat del tíquet i l'import que val aquest tíquet. A la Pineda diu, es nota molt, m'ho deien així, i és veritat, amb aquesta finalitat està fet, que és molt baratet i no exigeix anar a posar el tíquet cada 2x3 per la durabilitat que té. Quina finalitat persegueix? Pues que hi hagi una rotació prou important com perquè tota la zona afectada d'aquesta regulació, tant en estructura viària com a l'aparcament que hi ha en superfície, hi hagi una rotació que permeti l'accés dels banyistes a la platja i a les zones comercials de l'entorn. Per tant, té una lògica aclaparadora que 12 anys després vulguem revisar l'estudi de viabilitat que pugui tenir i l'estudi econòmic necessari. Per altra banda, vostès són especialistes en agafar allò que es diu col·loquialment el rave per les fulles. Escolti, no diem si traiem més pit o menys que la Diputació de Barcelona. He fet una referència al seu company, dient-li que casualment la Diputació de Barcelona, que no li deu faltar personal perquè és una administració molt gran, ens trasllada a la resta del país, perquè ho han estudiat i ho han treballat, aquells que han mostrat interès per aquests temes, una enorme complexitat sorgida el mes d'abril, que és 2 mesos endarrere, amb tota l'aplicabilitat d'aquestes normatives. És a dir, no neguem la realitat, no neguem les evidències. Les coses són així i ens hi hem d'adaptar tan bé, tan ràpid, tan àgilment i tan eficaçment com sigui possible. Però el que no podem preveure és quines normatives aplicarà Europa al conjunt dels estats que en són membres i el temps que trigaran aquests estats que en són membres a transposar aquestes normatives a la seva legislació i a les seves normes. És tan obvi això, que és dir, inclús perdre el temps discutint-ho, serà perquè ens agrada, però és que és innecessari, perquè la nostra discussió no variarà aquesta realitat. Sí que la nostra discussió ha d'anar encaminada a donar el temps necessari i les condicions necessàries des d'aquest ple i des de la posició política perquè els tècnics puguin fer bé la seva feina interpretant aquestes normes, interpretant-les al millor dels sentits i, naturalment, buscant l'efecte final de la norma, que és servir bé als ciutadans. Aquests aparcaments regulen l'aparcament en superfície en zona blava de la Pineda, el passeig Pau Casals, una part d'ell. Regulen la part posterior del passeig Pau Casals, el vial interior. Regulen l'aparcament que hi ha davant del racó i 2 aparcaments soterrats a Vila-seca, el del centre i el del sota del cap. Per tant, tota aquesta regulació, naturalment, obeeix a un interès, que és que hi hagi aparcament suficient a la zona central del municipi, que hi pugui haver accessibilitat al cap per a aquelles persones que no es poden entretenir en buscar aparcament si en aquell moment no n'hi ha perquè puguin entrar si és que desplacen alguna persona que ha de rebre atenció amb un vehicle, naturalment que no sigui de transport sanitari, i alhora regular l'estiu de manera adequada el temps en què és més necessària la rotació en aquella zona de la Pineda. A l'hivern aquest problema ja no el tenim, perquè no hi ha l'aparcament en bus, la zona blava ja no està regulada i la resta sí. Per tant, no és que sigui molt important aquesta concessió, però té moltes característiques, és molt barata, per altra banda, pel cost dels usuaris i pretén servir bé els interessos dels ciutadans. Tinguem present tot això. I, a més, els canvis normatius del mes d'abril que marquen de manera clara tota aquesta casuística a l'hora de renovar-ne la concessió. Té la importància que té la vocació de servei que té i l'hem de regular bé, però si ens canvien les regles del joc aquells que tenen la potestat, doncs naturalment necessitem temps per aplicar-ho correctament. És dir, això no és ni una defensa política, és justament explicar les coses tal com són. Per tant, aquesta és la raó per la qual, ja ho he dit abans, perquè m'hi he referit contestant una referència que havia fet el senyor Garcia, i ho torno a reiterar ara en el sentit del punt que estem tractant i quines són les raons per les que es porta a plenari aquesta proposta. Senyor Foraster, té la paraula. Sí, gràcies, alcalde. Senyor alcalde, diguem les coses pel seu nom. Estem aprovant la pròrroga de la pròrroga i l'estudi l'encarreguem ara. Home, això no és previsió. Aquí el 2014 es va prorrogar i ja estem prorrogant un any més i l'estudi l'encarreguem ara. L'estudi és adequat, correcte, però no diguem que això és previsió perquè això no ho és.
Res més, només fer aquest comentari breu. Grup de Vila-seca en Comú? Sí, en bona part estem d'acord. Si es necessitava un pàrquing, clar que s'havia de fer un pàrquing. El que no trobem... A veure, demanarem l'estudi financer econòmic, que el primer estudi financer econòmic que es va fer, ja que aquest no formava part de la documentació per estudiar, el que sí que tenim clar i som usuaris del CapCar, que és en 11 places de pàrquing, que recordem va tenir un cost de 2.600.000 euros, potser sense escapar de les mans. I per una altra banda, totalment d'acord, és que el que estem aprovant avui és la pròrroga de la pròrroga, és a dir, falta previsió, i això aquí no es pot dubtar. Senyor Ramírez. Gràcies. Jo el vull felicitar una vegada més per la facilitat que té d'agafar sempre la part que li interessa per desviar els temes i com a gran polític que és ens ho demostra. Jo l'únic que vull que quedi constància que han sigut vostès els que han dit que falta capacitat i ja està. I aquesta capacitat i previsió l'únic que volem és que això millori, res més. Estem totalment d'acord que això avui s'aprovarà, ho aprovarem i no hem de perdre més temps amb els pàrquings, estem d'acord. Però la part important, que està part, ho han dit vostès, és que és falta de capacitat. Jo amb això em quedo i el que hem de treballar és per millorar-ho, res més. Només venim a millorar les coses en aquest aspecte. Ja està. Gràcies. Ara li aclariré encara amb més modèstia que abans quan li deia que són especialistes en agafar raba per les fulles. La senyora Moya li deia que ens falta la capacitat legal per a introduir variables en aquestes normes que no són de la nostra incumbència. M'ho estava apuntant aquí perquè no quedi en l'aire aquest dubte. No tenim capacitat competencial, no tenim capacitat potestativa, no tenim capacitat legal perquè aquestes normes dimanen d'Europa. És això el que li estava dient. Si tinguéssim capacitat de modificar-les nosaltres, doncs naturalment ja ho hauríem fet, però no és el nostre àmbit, és l'àmbit europeu i la seva transposició a les normes espanyoles. Quedi clar que quan he dit capacitat volia dir això. Igual que siguin petites que grans, quan hem acabat torn ho hem de respectar, senyor Tellez, anem-nos-hi acostumant. Té la paraula. Gràcies, que sé que no em pertoca, però és referent a la zona blava, doncs, i per treure també una mica de la pressió aquesta que té el debat avui, dic que diferents veïns i veïnes del municipi, especialment els del barri de la Pineda, han expressat que seria una possibilitat a tenir en compte, com succeeix en la major part de zones blaves dels municipis que tenim a les rodalies, d'aplicar una targeta resident que es faci com un descompte als veïns i veïnes del municipi, perquè moltes vegades són les persones que vivim els 365 dies de l'any en aquesta zona i al final en les èpoques d'estiu patim especialment els problemes d'aparcament i potser seria una bona cosa per reflexionar en aquest sentit. Miri, li contesto, perquè és raonable el que vostè diu, però en aquest cas, fixi's, això es va considerar al seu dia. I per tant, com que m'interessa que aquest interès que vostè manifesta doncs li quedi contestat per què no es fa d'aquesta manera, és perquè en el moment que es va implantar aquesta zona blava es va consultar a la Unió de Comerciants de la Pineda i vam considerar aquesta hipòtesi en el cas de fer també zona blava la resta de Pau Casals des del carrer Hipòlit Lázaro fins a l'entrada de la Pineda, que és on viuen els residents de la Pineda, on els hi va haver de deixar el seu vehicle. Després, per diverses raons, es va desestimar de fer aquella zona, que segueix sent zona blanca, i per tant, a la zona blava, on estem parlant, de veïns i residents no n'hi ha. Tots són turistes o banyistes de la platja o usuaris de la zona comercial, per la qual cosa perdia interès aquest tíquet de bonificació pel resident. Si un dia, en zones de Vila-seca, cosa que no contemplem, ja m'avanço a dir-ho, cosa que no contemplem, però si un dia s'hagués de fer a la Pineda, on hi ha els residents més propers, o en alguna àrea de Vila-seca, doncs naturalment això té tot el sentit del món. I inclús fer que les hores del migdia siguin lliures, perquè és el temps que la gent va dinar, modalitats d'aquestes n'hi ha moltes i per tant foren aplicables en aquests casos. En aquell cas també van ser estudiades, però es van desconsiderar el no determinar que aquella zona ho fos. Per tant, amb això li contesto la seva inquietud, que crec que té tot el sentit i per tant mereix una contesta. Respecte del punt que acabem de debatre, que és el 5 primer, vots en contra. Són 2 vots en contra de Decidim Vila-seca, 1 vot en contra del PSC, 2 en contra de Vila-seca en Comú. Abstencions? Vots a favor? 11, 12, 13, 15. 15 vots a favor.
Passem ara al punt 5 segon, que és l'aprovació, si escau, d'una resolució d'un expedient sancionador en matèria de tinença de gossos considerats potencialment perillosos. Vila-seca en Comú, davant la intervenció? Sí. Comença el grup de Decidim Vila-seca. Endavant. Gràcies. Només dues coses molt curtetes. La primera és mostrar públicament l'inquietud que ja vam mostrar en comissió pel tema aquest de protegir els drets dels animals més que res, perquè se'ns va comentar que arribats en aquest punt una negligència més del propietari el que portaria pràcticament és el sacrifici de l'animal, i això ens va deixar bastant neguitosos. I per altra banda, en sobte, i això és més de títol informatiu, com és que aquest és un tema que s'ha d'aprovar en ple? Com és que no s'aprova en comissió i en junta de govern? Com a molt? És un tema. Ens va sobtar veure l'ordre del dia per un expedient així de tan poc calat, diguem-ho, d'aquesta manera. És perquè és de competència del ple per la quantia de la sanció. És justament perquè és la quantia que exigeix que vingui al ple. Per tant, no li podrem prendre aquesta potestat al ple i a tots els que l'integrem. És justament el que es queixarien vostès si no fos així. Per tant, és competència del ple perquè aquesta sanció, ben inusual per altra banda, ha de venir al ple perquè sigui el ple que l'aprovi. És així que ho marca la llei. Segueix només avançar perquè ho desconeixia. No, per això li contesto i li aclareixo abans d'acabar el torn inclús, perquè li quedi tranquil·litat. Senyor Tellez, endavant. O senyor... perdoni. Seguint l'ordre es vostè. Sí, señor Basterrechea, te la palabra. Disculpe. Sí, muchas gracias, señor alcalde. Mire, este es un tema que nos preocupa bastante. Y más recientemente porque una vecina nuestra que se ha puesto en contacto con nosotros, y me consta que se ha puesto en contacto con el señor Pujals, sufrió una agresión por parte de un perro peligroso, según la denuncia que nos ha aportado, el día 5 de junio del 2016. Y entonces es un tema que nos preocupa porque la propia ordenanza municipal que se aprobó en el Pleno el 1 de octubre del año 98 establece en el artículo 16 que los perros deberán ir conducidos por personas que puedan responder al comportamiento del animal, y además que habrán de circular con el bozal todos aquellos perros que sean peligrosos, ¿no? Entonces, es un tema que está ahora en el pueblo candente y bueno, quizás sería aconsejable extremar la vigilancia en estos casos, porque sí nos hemos encontrado casos de que hay menores que llevan perros considerados peligrosos y la verdad pues no tienen la capacidad quizás en algunos casos de poder frenar una posible agresión, ¿no? Entonces es una petición que hago en nombre de la persona que sufrió esta agresión por parte de un perro, y en el nombre de nuestro grupo municipal de extremar la vigilancia y de dar las órdenes pertinentes a la policía de barrio, a la policía local, para que concienciar en primer lugar a los dueños de estos perros que tienen que ir en estas condiciones con el bozal y del riesgo que supone después a la hora de poner multas, porque yo creo que poner multas no nos gusta a nadie. Entonces, intentar concienciar a todas las personas del municipio que tengan este tipo de perros que extremen las precauciones. Gracias. Ara sí tenen la paraula vostès. Sí, gràcies. Bueno, pues des d'aquí dir que nosaltres agraïm el compromís de tots els veïns i veïnes pel manteniment d'ús dels espais públics de qualitat, els que tenen gossos. Cal afavorir un bon civisme perquè aquest és fonamental i bé, simplement les persones que tenen gossos i altres mascotes han de complir una sèrie de normes que aquestes són bàsiques, com ara recollir les defecacions, dipositar-les a la paperera, que els gossos potencialment perillosos han d'anar lligats i amb morrió, que tots els animals han de portar el corresponent xip identificador i que s'han d'inscriure al registre de l'Ajuntament. I tot això que acabo de dir caldria donar més informació per tots els veïns i veïnes. Es podrien crear campanyes, que campanyes n'hi ha, però cal que siguin periòdiques que siguin de conscienciació i sensibilització relacionades amb el civisme en relació amb la tinença d'animals de companyia. Al mateix temps tornem a reivindicar la necessitat que aquí en aquest municipi cal zones d'esbarjo destinades a les mascotes, especialment pels gossos,
perquè els animals de companyia puguin passejar, jugar i fer les seves necessitats sense molestar a ningú. Grup de ciutadans, m'havia donat la paraula? No? Unes consideracions, ho dic també perquè no ho confonguem, ja sé que no ho confonen, ara no és un debat sobre la tinença d'animals, que per altra banda, això sí que, insisteixo, animar tots els regidors i regidores que tinguem una alta consciència d'advertiment als nostres veïns sempre que puguem per l'autoritat que tenim també i naturalment els col·lectius en els que incidim, que aquesta és una matèria que ens ha d'ocupar tots. Contribueix molt decisivament a un entorn urbà net i a una qualitat de vida alta el que hi hagi una actitud cívica. Fixin-se, jo no recordo haver portat un expedient com aquest al plenari. Estem parlant d'un alt grau d'incivisme d'una persona que no de l'animal, que pren mesures al plenari. Aquí estem davant d'un cas en què la correcció dels mals usos l'estem portant a un nivell, com vostè reclamava, alt, que el plenari acorda una sanció per la seva quantia i pels fets que s'han produït en aquesta persona i la reiteració d'aquests fets. Estem parlant d'un nivell altíssim d'infractor i d'incivisme. Per tant, estem actuant com cal. Altra cosa és que podríem ara extendre moltíssim el debat sobre la tinença d'animals en un municipi on hi ha una àmplia reglamentació moderna, per altra banda, i alhora, diguem, amb unes obligacions per a aquells que tenen animals de companyia, que són molts. I per altra banda, naturalment, les campanyes a les que s'al·ludia s'han fet de reiterades i molt ben orientades, fins i tot anant pis per pis i casa per casa, advertint els veïns, no una sinó diverses, fent activitats a les escoles, perquè havien detectat també que inculcar aquests hàbits en els infants ajuda moltíssim a corregir alguns hàbits a casa, no només en aquest camp sinó en d'altres, i per tant és en moltes direccions que s'ha actuat i naturalment que no descartem tornar a actuar. Però insisteixo, avui aquest no és el debat. El debat avui és que estem des del plenari corregint una conducta altament incívica d'un veí del nostre municipi, el qual ha estat advertit en diverses ocasions i expedientat, i hem d'arribar a aquesta mesura. Vol dir, per tant, que el municipi i aquells qui el representem, en ús de l'autoritat que tenim conferida, no fem deixació de les nostres responsabilitats davant d'un cas com el que vostè mateix deia, que clama al cel, i així ho creiem. Per tant, demanaria l'aprovació del plenari d'aquest punt, diguem, ara mateix. Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? Gràcies. Són 20 vots a favor. 5 tercer és l'aprovació, si escau, de la tercera modificació puntual del reglament del servei urbà del taxi del municipi de Vila-seca. Intervencions en aquest punt? 2 intervencions. Endavant, decidim Vila-seca. Sí, gràcies. Només, molt breument, és dir, nosaltres, tal com vam preguntar en comissió, presumim que aquesta és una sol·licitud del sector per consens i per unanimitat, i que, per tant, respon, diguéssim, una demanda dels taxistes, i per aquest motiu votarem a favor. Que si no fos així, doncs votaríem en contra, però més que res justificar el nostre vot a favor per això, perquè entenem que ve d'un consens total entre el sector i, per tant, és una demanda del sector i res més. Següent grup en intervenir, Vila-seca en Comú. Gràcies. Bueno, nosaltres des de la nostra formació també votarem a favor perquè és una demanda de Radiotaxi Vila-seca, la Pineda, i millora la qualitat dels serveis, i el fet d'augmentar les places perquè el 100% de taxis puguin oferir entre 5 i 9 places ajuda a una millora en el servei, doncs benvinguda sigui. Dir també que Radiotaxi Vila-seca la Pineda està formada per taxistes professionals amb experiència en el sector i ofereixen un servei de 24 hores, que entre els vehicles que disposa són un total de 18 i a més n'hi ha adaptats per persones discapacitades, així com vehicles de 7 places. Benvinguda sigui, a favor. Vots en contra d'aquesta proposta? Abstencions? Vots a favor? 20 vots a favor. Finalitzat el punt 5è, entrem en el punt 6è, que són les mocions dels grups municipals.
Les 6 primeres, la moció presentada pel grup municipal de Vila-seca en Comú, que deu ser precisament la que els he advertit abans, que hi ha un... segon. És aquesta, no? Sí, efectivament. És la que queda substituïda pels fulls que els he donat abans. El grup que l'ha proposat té la paraula per argumentar-la. Molt bé, moltes gràcies, senyor alcalde. Dir en primer lloc que presentem avui una moció que considerem de mínims. Teníem preparada una moció molt més ambiciosa respecte a les clàusules socials, però per tractar de que s'arribi a un acord hem fet una opció de mínims que compta amb el vistiplau i la col·laboració de l'Associació Catalana de Municipis i la Federació de Municipis de Catalunya. I bé, dir que des de la nostra formació realment el que ens agradaria seria aconseguir que els plecs de les clàusules incloguin requisits per compensar la importància de l'oferta econòmica en els concursos públics i tractar de potenciar la protecció a les petites i mitjanes empreses, als drets laborals, a l'economia cooperativa social i solidària, al comerç just, a la igualtat de gènere, al respecte a la diversitat funcional i també al respecte a la conciliació familiar. També ens agradaria que el més aviat possible, sempre sent conscients de les dificultats que implica, s'incentivi des de la compra pública municipal la contractació a empreses i professionals que aportin un model de negoci amb responsabilitat social i mediambiental. També volem que es garanteixi la màxima transparència i la màxima concurrència en matèria de contractació pública i evitar, com s'han fet en diferents municipis, la contractació d'empreses amb relació econòmica o financera il·legal en països considerats paradisos fiscals i la limitació de la contractació directa sense publicitat. En definitiva, la nostra ambició, i és el que faríem si estiguéssim en condicions de governar Vila-seca, seria erigir la contractació pública en un veritable motor de l'activitat econòmica de la ciutat que contribueixi a un canvi de model econòmic i a la millora social. És a dir, ens agradaria i volem, i si depengués de nosaltres, voldríem i faríem, posaríem de fet l'Ajuntament al servei de les persones i del bé comú i creiem que una moció d'aquest àmbit va en aquesta direcció i per aquest motiu demanem el vot favorable a la resta de grups municipals. De fet era una moció que ja vam presentar, ja vam enviar a tots els grups municipals fa gairebé un mes i bé, ens agradaria comptar amb el vot positiu. Per tot això demanem això al ple, fer una primera passa consistent en l'acceptació dels següents acords, que seria, en primer lloc, adoptar el compromís d'incorporar, sempre que sigui possible, clàusules socials en els expedients de contractació pública i col·laborar amb la Generalitat de Catalunya, les entitats municipalistes i els altres ens locals en la difusió i l'impuls del seu ús per les administracions públiques. En segon lloc, prendre com a referència per a la incorporació de les clàusules la guia per a la inclusió de clàusules contractuals de caràcter social aprovada per la Junta Consultiva de Contractació Administrativa de la Generalitat de Catalunya i les actualitzacions que se'n facin. Per aquí un parèntesi de dir, hi ha moltes més guies que també es podrien tenir en compte, no cal només tenir en compte aquesta guia que hem trobat prou acertada. I en tercer lloc, trametre còpia d'aquest acord al Departament de Presidència de la Generalitat i a l'Associació Catalana de Municipis i a la Federació. Moltes gràcies. Gràcies. Intervencions al respecte d'aquesta moció. Comença el torn al Partit Popular. Senyor Camarasa, com vulgui, té la paraula. Gràcies, senyor alcalde. Compartim l'esperit de la moció, ja que entenem que les clàusules socials és la millor manera de posar a treballar els impostos dels nostres veïns i veïnes a favor dels mateixos. Ara bé, anunciem la nostra voluntat de treballar-hi a fons si s'aprova i l'equip de govern incorpora les mencionades clàusules, ja que no podem estar d'acord amb alguna de les propostes, com ara la que obligaria a que les empreses que contractin a l'Ajuntament tinguin un determinat número de treballadors temporals, de manera que amb aquesta mesura
s'incrementarien els treballadors fixes. Si es coneix el nostre mercat laboral, es veurà que principalment està format per petites i mitjanes empreses que segur que voldrien augmentar la seva contractació fixa, però si resulta molt complicat atès a la crisi que està travessant el país. Intentar controlar des de l'administració pública l'economia és el millor camí cap a la ruïna del país. El nostre vot serà afirmatiu. Gràcies. Gràcies. Grup de Decidim, endavant. Sí, gràcies. A veure, com que entenem que aquesta vegada la proposta ve avalada per l'Associació Catalana de Municipis, la Federació Catalana de Municipis, inclús el mateix Parlament, i per tant la lògica d'aquella vegada que mostra un excés de zel per part del portaveu de l'equip de govern en respecte a la inclusió de clàusules o de condicions dintre dels concursos i del clausulat dels concursos que treu l'Ajuntament, que aquesta vegada no tenen cabuda perquè ja hi ha tot això i que per tant esperem que la moció tiri endavant. Només reflectir això i el nostre vot evidentment serà favorable. Gràcies. El nostre també serà favorable perquè aquesta moció la compartim i per tant ja li contesto al senyor Teller que hi donarem suport amb el mateix esperit que vostè deia i referit als 3 punts que vostè esmenta. Podem passar a la votació? Vots en contra d'aquesta moció? O fem al revés, perdó. Vots a favor? Entenc que és unànim, per tant, 20 vots a favor. Passem ara a la moció que amb el punt 6.2 són les mocions presentades pel grup municipal de Decidim Vila-seca. La 6.2a és la primera, té la paraula el grup proponent per argumentar-la. Gràcies, alcalde. Bé, tot i que el canvi en la data de celebració d'aquest plenari, justificada evidentment per la celebració de la festivitat de Sant Joan, sembla que pugui restar interès en aquesta moció. Per desgràcia creiem que no serà així i no s'acaba evidentment el dia d'ahir la lluita per aquests drets i altres que encara s'han d'assolir a nivell de tota la societat, no? Perquè el col·lectiu de lesbianes, gais, bisexuals, transsexuals i intersexuals evidentment no tenen, almenys a tot arreu, reconegut plenament els seus drets, i inclús són perseguits i castigats en alguns estats del món. Sense anar més lluny, també trobem alguns atacs de forma individual, com el recent del passat 12 de juny a Orlando o la desfilada del Pride de Jerusalem de l'any passat. Tot i així s'hi ha guanyat, s'ha reconegut el dret al matrimoni entre persones del mateix sexe, a l'adopció d'infants, i per part del govern de Catalunya creiem que d'una forma pionera, i realment és així, disposem d'una llei que és la 11/2014, com deia, de les més avançades a nivell mundial, i del desplegament de la qual s'han dut a terme iniciatives en formació i coadequació. Recentment també el Departament de Treball, Afers Socials i Famílies, conjuntament amb el síndic de Greuges, han signat un conveni de col·laboració, el qual estan oberts a signar amb altres administracions per tal de denunciar, actuar i prevenir accions discriminatòries en aquest sentit. La implantació a nivell local de projectes en els diferents àmbits que marca la llei, ensenyament, serveis socials, salut, cultura, comunicació, esport i lleure, són una eina indispensable per establir les condicions per les quals els drets d'aquest col·lectiu
es puguin fer reals i efectives, contribuint a la superació d'estereotips i prejudicis que afecten negativament la percepció social de totes aquestes persones. Així doncs, per tant, proposem en aquest ple l'adopció d'una sèrie d'acords, el primer dels quals seria que aquest mateix plenari es refermi a la seva declaració com a municipi respectuós amb la diversitat afectiva i s'adhereixi a la commemoració que les entitats i institucions del nostre país han celebrat amb motiu del 28 de juny, Dia per l'Alliberament o l'Orgull de lesbianes, gais, bisexuals, transsexuals i intersexuals. En segon lloc, el ple acorda posar en un lloc visible la bandera o panó amb els colors de l'Arc de Sant Martí com a gest de reconeixement vers aquest col·lectiu el dia 28 de juny. En tercer lloc, el consistori expressa el reconeixement del dret que tenen totes les persones a viure en igualtat de drets i a la diversitat afectiva i es compromet a treballar en la normalització social d'aquest col·lectiu. En quart lloc, el consistori es compromet a lluitar contra l'LGTBI-fòbia i a desplegar i aplicar la llei 11/2014 per garantir el dret de lesbianes, gais, bisexuals, transgèneres i intersexuals i per erradicar l'homofòbia, la bifòbia i la transfòbia al nostre municipi, consignant de forma més o menys immediata la reserva pressupostària necessària per a la seva aplicació efectiva. De fet, la Generalitat disposa també d'una partida per al finançament d'aquest tipus de polítiques. I en cinquè i últim lloc, comunicar aquest acord per via electrònica a la Generalitat de Catalunya, així com a la Mesa i els grups parlamentaris del Parlament de Catalunya. Gràcies. Gràcies. Intervencions en relació a aquesta moció? Dues intervencions. Comença el grup del PSC. Gracias, señor alcalde. Como no podía ser de otra manera, el Grupo Socialista votará a favor de esta moción, porque ya se ha referido mi compañero a los graves atentados pasados del 12 de junio, en el que resultaron asesinadas 49 personas y 50 resultaron heridas. Un atentado que nos debe hacer reflexionar sobre las consecuencias de los discursos de odio y de quienes propagan mensajes contra la diversidad sexual. Este año el colectivo de gays, transexuales y lesbianas han dedicado nuevamente el Día del Orgullo Gay del 2016 a alzar su voz en demanda de leyes por la igualdad real. Estas demandas siempre van a encontrar el apoyo y la complicidad del Partido Socialista para alcanzar la igualdad real y efectiva. Nos sumamos también a su demanda de hacer de este año 2016 el año de la visibilidad bisexual en la diversidad. Creemos que la visibilidad de la diversidad sexual es un instrumento imprescindible para avanzar hacia una sociedad libre de perjuicios y por eso debemos sentirnos orgullosos. El Partido Socialista siempre ha sido el partido que ha impulsado los derechos civiles para las lesbianas, gays, transexuales y bisexuales en nuestro país y tenemos la intención de seguir haciéndolo. Por tanto, nuestro voto será favorable. Endavant, grup de Vila-seca en Comú. Gràcies. Sí, nosaltres també estem totalment d'acord amb aquesta moció perquè, a més de tots els acords honorífics que es portaran a terme, disposa d'un quart acord que compromet econòmicament l'Ajuntament de Vila-seca per tal de desplegar i fer complir la llei 11/2014 per garantir els drets de lesbianes, gais, bisexuals, transgèneres, intersexuals i per erradicar l'homofòbia, la bifòbia i la transfòbia. També permetrà activar els mecanismes sancionadors previstos a la llei. Nosaltres creiem que és molt important que les propostes de mocions també comportin accions específiques i que siguin de millora a la problemàtica a tractar i no només es limitin exclusivament a fer un reconeixement institucional a una problemàtica social vigent al nostre entorn. Gràcies. Per part del nostre grup hem debatut aquesta moció, com totes, coincidim naturalment amb el seu esperit i amb la llei, com no pot ser diferent, 11/2004 del nostre Parlament, i per tant hi donem suport en els termes en què la part dispositiva ha sigut proposada. Vots en contra d'aquesta moció? Perdó, vots a favor d'aquesta moció? Són 20 vots a favor de la seva aprovació, per tant queda aprovada.
Ara passaríem a la moció 6.2b del mateix grup. Té la paraula, decidim Vilaseca per a substanciar-la. Moltes gràcies. Bé, explicar que la plataforma Anem a 1000 és una iniciativa ciutadana que té com a objectiu aconseguir un salari digne per a totes les persones que treballen al nostre país. La denúncia d'aquesta plataforma és que l'actual salari mínim interprofessional fixat pel govern espanyol és de 655 euros, quan l'article 4.1 de la Carta Social Europea, que recomana un salari mínim equivalent al 60% del salari mitjà d'un territori. A Catalunya el salari mitjà l'any 2015, segons l'INE, va ser de 2.136 amb 5 euros. Per tant, si seguíssim les recomanacions aquestes, el salari mínim hauria de ser de 1.098 amb 77, seguint les recomanacions. Creiem que és important perquè ajudaria en gran part a combatre l'actual precarietat laboral, a reduir les desigualtats salarials, vull dir que, tal com s'exposa aquí, les ocupacions més ben remunerades són quasi un 400% més elevades que aquest salari mínim. Inclús hi ha gent, es calcula que el país, a l'estat espanyol actualment, hi ha vora un 35% de persones, de treballadors que estan cobrant per sota d'aquest salari mínim. Vull dir que tot i ser tan baix encara hi ha gent que malauradament treballa per sota. Això genera un problema de pobres molt important a dia d'avui, a banda de la manca de contribució que aquestes economies tan ajustades, o aquests salaris tan ajustats, fan que aquestes persones no puguin contribuir en gaire o gens al finançament del bé comú o de la cosa comuna. Per tant, des del nostre grup volíem proposar l'adopció del plenari dels següents acords. En primer lloc, avançar cap a l'objectiu d'assegurar que els salaris del personal al servei de l'Ajuntament no sigui inferior a 1.000 euros mensuals durant aquest mandat. No vol dir que s'hagi de fer demà mateix, sinó vol dir que ens posem a treballar en aquest sentit i amb aquesta voluntat. Segon, l'Ajuntament informarà de les mesures adoptades per fer possibles aquests objectius i treballarà amb les empreses del municipi i les empreses que es presentin a licitacions públiques per tal de millorar les condicions salarials dels treballadors i treballadores amb els sous més baixos per tendir al mínim de 1.000 euros. En aquest sentit, estudiar si s'escau adoptar les mesures normatives que incentivin les empreses subcontractades o receptores de recursos municipals a adoptar aquest salari mínim de 1.000 euros entre els seus personal contractat, sempre que sigui compatible amb les altres mesures de caràcter social. I tercer, fer arribar aquest acord a l'associació d'Anem a 1000 a tots els grups parlamentaris del Parlament de Catalunya, a l'Associació Catalana de Municipis i a la Federació de Municipis de Catalunya. Gràcies. Gràcies. Intervencions? Comença el senyor Camarasa del Grup Popular. Endavant. Gràcies, senyor alcalde. La xifra de 1.000 euros com a salari mínim interprofessional és una xifra a l'atzar i ens porta a preguntar-nos per què no un import superior com a salari mínim al mes. Considerem que la riquesa no la podem crear com per decret municipal, ni autonòmic o estatal. La riquesa la crea la petita i mitjana empresa, que és qui fa bategar la nostra economia gràcies al seu efecte multiplicador. Quan l'economia cau sota el dictat estatal, el resultat és la ruïna. Per això votaríem en contra d'aquesta moció. Gràcies. Gràcies. Següent intervenció, senyor Basterretxea, endavant. Gràcies, senyor alcalde. A veure, nosaltres compartint el fons de pujar el salari mínim a 1.000 euros, si és possible més, perquè el Partit Socialista així ho ha reflectit al seu programa electoral i de fet, si el senyor Pedro Sánchez és president, se faria efectiu els pròxims anys. Però, clar, estem parlant d'una competència estatal, que nosaltres no tenim aquí cap competència. Per tant, com que compartim el fons, però no l'objectiu d'aquesta moció, perquè és una competència estatal, ens abstindrem. Següent intervenció, Vilaseca en Comú. Gràcies. Des del nostre grup nosaltres pensem que o ets part de la solució o formes part del problema. En aquest sentit considerem que un municipi sòlid, econòmicament estable com és el nostre, ha de treballar per una contractació que sigui mínimament estable i de qualitat. Nosaltres no podem dir que estem a favor del treball digne i al mateix temps promoure amb fons públics contractacions precàries com està succeint. Per posar un exemple molt recent, en la contractació d'un servei d'atenció a infants,
al costat de la platja de la Pineda, la contractació és precària. Nosaltres estem tips de paraules boniques que se les endú el vent. Volem que des del consistori es prediqui amb l'exemple i que puguem ser un agent actiu en la consecució de treball digne i de qualitat. Nosaltres volem ser part activa de la millora del mercat laboral i no ens hem d'aprofitar de la crisi i d'una reforma laboral injusta. És una decisió política estar en un costat o en l'altre. Avui mateix hem aprovat una moció per poder incloure clàusules per fomentar un treball més estable i de qualitat. Doncs fem-ne ús. Gràcies. Més intervencions? Senyor Ramírez, endavant. Gracias. A ver, desde Ciudadanos no estamos a favor de subir el SMI ni prometer grandes salarios o rentas básicas, porque lo que no se puede hacer es frustrar a la gente, prometerles cosas que son totalmente inviables. Lo que sí que proponemos es una reforma integral del modelo de relaciones laborales, que es lo que realmente necesita el país, ¿no? Con un contrato estable indefinido, y no solo, sino aquellos trabajadores que no lleguen al SMI, ya que en España hay cerca de 7,5 millones de trabajadores que no llegan a fin de mes y se sienten pobres. Y finalmente lo que pretendemos es que se les complemente el sueldo con un complemento salarial en su declaración de renta a final de año. Esto creemos que sería una solución en el tiempo y no prometer cosas que realmente no se pueden cumplir y crean frustración. Gràcies. Els proponents de la moció, com a comentari i també lligant amb els altres comentaris que s'han fet, no crec que vostès estiguin al seu esperit, i així ho interpretem, ni nosaltres ho entenem així, des del govern, que estiguem volent des del ple de Vila-seca canviar el salari mínim interprofessional, tantes coses perquè no podem. Per tant, com que el que entenem és que, primer, l'Ajuntament de Vila-seca, pròpiament, com a institució, no té salaris per sota de 1.000 euros. Per tant, tinguem la tranquil·litat de que ja estem actuant des del punt de vista social, que és el que estem discutint, amb aquest criteri i, naturalment, de fa temps. Què estem aprovant en aquesta moció? I si em permet interpretar-la així el grup que l'ha proposat, doncs tendir cap a una situació en la que des de l'Ajuntament es faci tanta acció com sigui possible perquè empreses o entitats vagin en aquesta direcció de no pagar als seus treballadors salaris per sota d'aquesta xifra. I en aquest sentit que l'entenem la votarem, perquè hi estem d'acord, fora en contrasentit que no hi estéssim d'acord, si ja ho estem practicant. Per tant, el que volem, i així entenem la proposta, i ens hi adherim i ens hi afegim, és incentivar tant com puguem, demanar tant com puguem, exigir tant com puguem que aquesta pràctica per sota d'aquesta xifra es vagi erradicant en tota aquella empresa que estigui en el nostre entorn, diguem, d'influència. Per tant, ni dirigisme econòmic, senyor Camarasa, que vostè hi al·ludia, és evident que no el podem fer, només faltaria. Vaja, només faltaria tant de bo que pogués ser, que poguessin canviar les condicions del salari mínim des del ple de Vila-seca. No és la nostra capacitat ni la nostra competència i, naturalment, el que estem és intentant, a través d'aquest posicionament polític, anar en aquesta direcció tant com es pugui i el més aviat possible i, per tant, hi donarem suport. Primer, perquè ja ho complim com a institució, segon, perquè entenem que aquesta demanda social és acceptable. Passem... Sí, endavant. Només per respondre ràpidament un parell de comentaris que s'han fet. Senyor Camarasa, no és arbitrari. Ja li he dit que, ja li he recalcat precisament que l'article 4.1 de la Carta Social Europea recomana el 60% del salari mitjà i que Catalunya és de 2.136, per tant estaríem parlant de 1.098, bé, ho podem arrodonir, amb l'arrodoniment potser sí que és arbitrari, podríem arrodonir-ho a 1.100, però res més, i com ha explicat l'alcalde, com ve interpretat l'alcalde, no estem dient d'imposar ni de canviar el sistema ni de fer canviar cap llei que no és competència d'aquest plenari, sinó en aquest àmbit, en l'àmbit d'actuació del plenari, allà on té capacitat d'influir, que es tendeixi a aquest salari mínim que dignifica les persones, res més. El debat del model laboral seria molt extens i segurament donaria per moltes més que no pas això d'aquí, això és evident, res més. Gràcies, doncs. Sometem a votació aquesta moció amb el número 6.2b. Vots a favor. Són 11, 13, 14, 15 vots a favor. Abstencions? 4 abstencions, una abstenció del PSC i 3 abstencions.
abstencions de Ciutadans. Gràcies. Queda, doncs, aprovada aquesta... Perdó, senyor Camarasa, sí que em sap greu. Vots en contra. M'havia semblat que havien votat tots. Quan hi ha tanta diversitat, a vegades et pot passar això, que et confonguis o et deixis algú. Vostè es posicionava en contra, més ho havia anunciat ja, té tota la raó. Un vot en contra del Partit Popular. Bé, ara sí, passem a la moció 6.3, que és la següent, que és una moció conjunta que s'ha acordat per tots els grups polítics municipals, així ha estat subscrita pel grup municipal de Convergència i Unió, el grup municipal de Ciutadans, el grup municipal de Vila-seca en Comú, el grup municipal del PSC, el grup municipal de Decidim Vila-seca i el grup municipal del PP. Ho reitero perquè quedi ben clar que aquesta és una moció que la proposem tots i que naturalment té la paraula ara la portaveu del govern per a poder-la substanciar. Moltes gràcies, senyor alcalde. Tal com es va manifestar en aquest plenari, en el darrer plenari municipal, en primer lloc es va procedir a la comprovació de si algun acord d'aquesta mena s'havia produït en el nostre municipi. I efectivament vam estudiar els arxius municipals i vam descobrir que en sessió extraordinària que es va celebrar el dia 31 de març de l'any 1964, l'Ajuntament va aprovar una moció de l'Alcaldia Presidència per la qual es nomenava el llavors cap d'Estat, així s'anomena en aquesta moció, Generalíssim Franco, alcalde, se'l va anomenar alcalde honorari i perpetu de l'Ajuntament de Vila-seca. Aquesta mateixa proposta es va aprovar també pels altres 178 municipis de la província, pel que llavors, i perquè consta així en aquell acte, es deia que era amb ocasió de l'efemèride coneguda i publicitada com els 25 anys de paz. Els 25 anys de paz. Això és el que consta en els nostres arxius i, per tant, constatat que es va prendre aquest acord, portem avui al plenari aquesta moció conjunta en la qual, atès a més que es constata evidentment que el general Franco ha estat el principal responsable de la repressió soferta pel nostre poble durant prop de 40 anys, amb l'eliminació de les llibertats, la democràcia i els drets humans i amb la supressió de les nostres institucions i amb la voluntat d'adoptar un acord unànime amb la mateixa solemnitat que el que es va adoptar i que ara revoquem de l'any 1964, aquesta moció el que preveu és, en primer lloc, expressar el rebuig rotund a la dictadura del general Franco i, en conseqüència, revocar qualsevol acord o qualsevol resolució en què s'hagi nomenat el dictador alcalde honorari i perpetu del municipi i o se l'hagués atorgat qualsevol condecoració o reconeixement institucional local i, en segon lloc, comunicar el present acord al Govern de la Generalitat de Catalunya, al Parlament de Catalunya, al Govern de l'Estat, a l'Associació Catalana de Municipis i al Memorial Democràtic. Gràcies, senyora Moya. Com també hi ha intervencions? Consideràvem que la seva moció consensuada no calia, si no tinc cap inconvenient, però és normal que quan hi ha hagut una moció unitària amb una intervenció i després ja passem a votar-la. Volen intervenir? Si introduïm accents i a la unanimitat ja se'n van... És? Serà total, és posicionament total, només matisar. Davant, senyor Camarasa. Gràcies, senyor alcalde. Evidentment que votem a favor de revocar el nomenament de general Franco com a alcalde honorari i perpetu de Vila-seca. Els dictadors no es mereixen cap honor i espero que el nostre posicionament no ens sorprengui a cap dels presents. Ara bé, la mateixa unanimitat que aquest plenari mostra avui en rebutjar el dictador, desitgem des d'aquest grup municipal que es pugui mostrar la mateixa unanimitat quan en els propers plenaris proposem la revocació d'honors a aquelles figures polítiques que hi ha en democràcia
han tingut comportaments indignes de la confiança que se li ha atorgat i si no caldria que diguéssim el nom perquè tots els sabem de qui parlem. Gràcies, dispensi, és que no és el que debatem ara. Estem d'acord tots amb un posicionament, vostè ara no vagi pel seu costat, perquè aleshores no hi estem tan d'acord. Li he de dir perquè no és així. Si aquesta moció... No li vull pas prendre la paraula, res més lluny del meu pensament. Acabi vostè, però vull deixar dit que si tots hi afegim al nostre comentari, aquesta unanimitat en un tema tan clar i tan precís queda una mica esbarlada. Endavant. La unanimitat existeix. Endavant. Estàvem acabant que se li ha atorgat i tots sabem de qui parlem, de l'ex molt honorable Jordi Pujol i Soler. Gràcies. Jo ho deixaria aquí, però esclar, tampoc no li puc negar la paraula si li ha donat el senyor portaveu, però ja m'entenen el que vull dir. Si no som capaços de que quan estem d'acord visualitzar-ho així i deixar-ho per llest amb el text que s'ha presentat, doncs, no sé, fem uns acords una mica estranys, deixem-ho dir així, carinyosament. Endavant. Ja anirem aprenent, suposo. Només un... És una qüestió d'aprendre, és una qüestió d'autorespectar els nostres propis acords. Si ens hem posat d'acord en un text que era un inicial, vam dir anem en aquest altre perquè ens satisfà més, ens hem posat d'acord en un altre, se n'ha fet una lectura sucinta, estem tots d'acord de fa dies, ho hem signat aquí tots plegats i ara hi volem afegir més comentaris, aquest esperit institucional d'estar d'acord en un text doncs ja no és el mateix, com a mínim ja no és el mateix. No dic que no arribem al final a rebutjar-ho per unanimitat, però hauríem de mirar de fer les coses així, perquè és quan es veuen clarament, perquè encara si no ja surten altres qüestions, altres comentaris i altres digressions que no són les que estem votant ara. I com deia el senyor Ramírez per aquí, sota voce, però que comparteixo, això té un esperit institucional. Com ho va tenir, doncs fa 52 anys l'acord que es va prendre. Es tractava de fer-ho de la mateixa manera, al contrari. Endavant. Molt ràpidament. És dir, nosaltres en el primer text, ja que hi he fet referència a vostè, el primer text que es va proposar no hi estàvem d'acord bàsicament per la manera com estava escrit i per algunes expressions que hi sortien en què, com el tema aquest dels 25 anys de paz, que era una cosa completament més falsa, vull dir, absolutament, o el tema de que fos amb solemnitat que es va aprovar, quan es va aprovar, diguéssim, sota el soroll de sabres en el seu moment. Clar, ens ha sorprès que es fes a l'exposició, diguéssim, menció precisament en aquests punts que criticàvem. Res més, nosaltres evidentment que estem d'acord i no hi ha cap problema, només ho volíem posar de manifest. Mirin, doncs ara deixin-me afegir una cosa a mi, però que no té res a veure amb les intervencions que s'han fet. Llegia la moció atentament i després de posar-nos d'acord en tantes coses, el que no ha quedat escrit enlloc, senyor secretari, i m'agradaria, si vostès ho veuen bé, és que es digués explícitament que l'acord principal que rebutgem, que és el que hem trobat als arxius, que al·ludia la senyora Moya, és el que es va prendre únic, en sessió extraordinària, el 31 de març de 1964. Això és fonamental, perquè si no estem dient un munt de coses i ens hem deixat la principal, que és quin dia es va prendre aquell acord, que és el que revoquem. I recordo, per a tranquil·litat de tots, que ja ho saben, revocar vol dir deixar sense efecte allò que es va aprovar el seu dia. Per tant, n'hi havia prou amb 2 ratlles. Vostè trobarà, potser en el punt primer, el lloc adient per a redactar quan faci l'acte. Si tots ho veuen bé, que dintre de tot aquest conjunt d'honors i distincions que volem retirar, que no són tants, són aquell explícitament que es refereix al del dia 31 de març de 1964, dia abans del dia 1 d'abril, que era la raó per la qual es feia aquell dia. El primer punt, el primer. Perfecte. Li fem confiança al senyor secretari que redactarà adequadament aquesta qüestió en el sentit que quedi ben clar que més enllà de tota aquesta expressió del primer punt i del trasllat del segon hi hagi una referència explícita a quin acord, perquè a més no ens podem equivocar, només se va prendre un punt en consideració, que era aquest. Si revoquem aquest, ja queda tot llest. Entenem que s'afegeix el que diu. Ho dic perquè ens agradava molt el fet d'aquest redactat així, que ja evitava que no se'ns hagués, perdoni l'expressió, fotut algun gol més. No, és que aquest ho mantenim. I afegim que molt en particular o especialment o singularment el del 31 de març, perquè al final és que queda tan genèric que a veure si no tancarem aquell que ens importa més. Sense substituir res, afegint 31 de març del 64, que va ser el dia en què, deixin-m'ho dir, estic segur que el nostre Ajuntament i aquells que el representaven amb vergonya aliena va haver de veure's sotmesos a aprovar això.
els que hem tingut el goig de conèixer la major part d'aquelles persones, estem segurs de quin era el seu sentiment. I ho dic també en defensa d'aquells que els hi va tocar acatar ordres lluny de la democràcia per a mantenir un estatus del que ells no n'eren protagonistes i l'únic que eren els servidors dels interessos locals d'aquell moment. Per tant, 179 municipis posant-se d'acord un 31 de març, ja es poden vostès imaginar que no va ser una casualitat. I com que casualitat no va ser, doncs ara el que està fent cada municipi és anar retirant aquesta ordre que van rebre de fer aquella aprovació. Ja ho han fet molts, ho segueixen fent, avui ho fem nosaltres i confiem, i així entenc que ho volem tots, que ben aviat aquells 179 municipis d'aquell moment hagin retirat aquesta distinció a la persona que es refereix. Gràcies. La passo a votació. Vots a favor? Són 20 vots a favor, s'aprova doncs per unanimitat.